Quin ensurt amb lo de la pagada, Però que ningú ha pensat en els vegans, perquè sense electricitat, a veure, d'on traiem la B12? Que jo cada matí m'endollo, Si no, no hi ha B12. Bueno, vegana i anticassa. Es troba la seva explotació agrícola totalment destruïda. Arbres fruiters serrats, instal·lacions destrossades. Li va passar fa un mes a Lió, a la Constance. Ella declara que fan tot el que pugui perquè me'n vagi. He estat buscant notícies sobre veganisme a França i m'he trobat amb aquesta trista notícia, i és que a França el lobby ramader és molt fort. Per exemple, a finals de 2024 vaig anar a Itàlia en cotxe i en tot el camí que vaig passar per França no vaig trobar cafè vegetal, llet vegetal per al cafè, a cap estació de servei francesa. I mira que el nivell de les estacions franceses i les seves autopistes és bestial, però ni tan sols si ets al·lèrgic tindràs l'opció. Vaig escriure a un diputat de l'Assemblea per als francesos a l'estranger, perquè jo sóc mig francès, i encara estic esperant la seva resposta. Subscriu-te i dona-li m'agrada, si us plau. Per altra banda, PETA França va llançar un missatge clar pel passat Dia de la Terra. No et pots fer dir ecologista menjant carn. Algun dia parlarem sobre ser d'esquerres i no ser vegà, però és un jardí ple d'espines en el que algun dia espero tenir forces per ficar-m'hi. Després d'aquest comentari, si vols, et pots desubscriure o treure el m'agrada. Pots fer-ho, no passa res, no m'enfado. Al blog del think tank Monsieur Mondialisation publiquen un breu abecedari sobre el veganisme. Un article interessant, ja que, com ells mateixos indiquen, parlar sobre veganisme és com parlar de política en un sopar familiar. Amb el seu article pretenen que la gent que tingui un mínim d'informació abans de parlar del tema. Res malament tractant-se de França i el veganisme. Enllaços a les notícies a la descripció.